Bon vespre. De veritat que des d'aquí dalt dóna gust veure aquesta plaça. I serà veritat que Lleida serà la tomba del feixisme. Ens trobem avui aquí convocades per la plataforma Lleida Lliure de Franquisme, que integra més d'una cinquantena d'entitats i que es troba recolzada per centenars de signatures per demanar i exigir la retirada del nomenclàtor franquista. Ara donarem pas a un breu parlament de tres entitats memorialistes que donen recolzament. En primer lloc, l'Associació de Recuperació de Memòria Històrica de Catalunya, que han exposat la seva presència, però ens han enviat un petit escrit per llegir. Ens hauria agradat molt que convocatòries com aquesta no fossin necessàries, perquè d'aquesta manera s'estaria complint l'anomenada llei de la memòria històrica, especialment en allò que fa referència a la realitat retirada del nomenclàtor franquista. Lamentem molt que en democràcia s'hagi de convocar la ciutadania per demanar el compliment d'aquesta llei. Hem de treballar per al present i el futur, sense renunciar ni oblidar la nostra història i el passat més recent. Per aquestes raons, no és de rebut mantenir els espais públics del nomenclàtor franquista de les persones que van col·laborar amb la dictadura. Per això, ens sumem a la crida ciutadana per al compliment de la llei de la memòria històrica, per part dels que tenen l'obligació de complir-la i fer-la complir. Moltes gràcies. Seguidament, la Miquel de Mannhausen. Companya de la Miquel. Bones tardes a totes i a tots. Des de la Miquel de Mannhausen volem enviar aquest missatge. Ningú que hagi format part d'un cop d'estat contra la democràcia té dret a tenir un nom d'un carrer. Ningú que hagi recolzat un règim assassí, ningú que hagi pogut ser membre de l'estat franquista té dret a tenir el nom d'un carrer. La Miquel de Mannhausen i altres camps, dipositaris de memòria de la deportació, volem recordar que entre el senyor Areny era alcalde de Lleida, 37 lleidatans eren deportats als camps nazis, no reconeguts com a víctimes encara avui al nostre estat. I encara tenim que seguir lluitant perquè se'ls recordi, perquè se'ls honori. Només voldria, com a honorar aquests lleidatans que van morir als camps nazis, recordar els seus noms. Josep Casals Ezequiel, Joan Cascarra Garçavall, alliberats a l'acabada de la Segona Guerra Mundial, Esteve Castera Soró, assassinat a Busen, Miquel Castera Soró, assassinat a Hartheim, Carmelo Chaco Palau, assassinat a Busen, Francisco La Cruz Manguillot, assassinat a Busen, Enric Curià Gatius, assassinat a Busen, Josep Cortí Casas, alliberat a Mannhausen, Manuel Elena Hernández, alliberat a Mannhausen, Josep Estrada Fabregat, assassinat a Busen, Joan Fontova Oliver, alliberat a Mannhausen, Felicia Gassa Porcar, deportada a Ravensbrück, alliberat a Bergen-Belsen, Josep Güell, alliberat a Dachau, Félix Herrero Rubio, alliberat a Mannhausen, Francesc Lacuna, alliberat a Dachau, Josep Larroca Vendrell, alliberat a Dachau, Josep Medina Soler, alliberat a Mannhausen, Domingo Miñano Lozano, assassinat a Hartheim, Antoni Mir Jové, alliberat a Mannhausen, Benito Morell Pinto, assassinat a Busen, Josep Paó, amb un final desconegut, deportat a Buchenwald, Josep Pau Mola, alliberat a Mannhausen, Pere Pedegord, deportat a Dachau i a Alag, final desconegut, Pau Pinós Abad, assassinat a Mannhausen, Josep Maria Pinyol Millas, assassinat a Busen, Josep Rei Oriol, deportat a Dachau amb final desconegut, el meu oncle Manolo San Martín Santamaría, alliberat a Mannhausen, Josep Sari Mai, assassinat a Busen,
Coloma Serós, assassinada a Bergen-Belsen. Miquel Sol, assassinat a Buchenwald. Josep Teixidor Badia, assassinat a Gusen. Julià Toro Borra, assassinat a Gusen. Bartolomé Vallès Ponti, alliberat a Dachau. Antoni Vidal, alliberat a Dachau. Casimir Vila Saló, alliberat a Dachau. Ramon Vital Escansé, deportat a Mauthausen i a Sachsenhausen i amb final desconegut. Francisco Invern, de la partida de Llívia, deportat a Buchenwald amb final desconegut. Qualsevol d'aquests lleidatans, que encara l'Ajuntament no els ha fet cap acte d'honor, mereixerien el nom d'un carrer i serien realment, tindrien l'honor de tenir-lo, no els seus, els que van col·laborar amb un règim assassí com el règim franquista. Després de sentir aquesta llista, és impossible oblidar. El tercer entitat memorialista que ens parlarà és la Comissió de la Dignitat. El seu portaveu. Bon vespre a tothom. La Comissió de la Dignitat, el 2008, organitzava a la Seu Vella un acte per commemorar els 70 anys de l'ocupació de Lleida. Denunciava la repressió i la persecució de la llengua i homenatjava amb un dels represaliats de lleidatans, Antoni Bergós, condemnat a mort i després indultat i sotmès a una repressió econòmica. Aquell moment va representar depuracions, empresonaments, deportacions als camps nazis, com hem vist, deportacions a l'Àfrica, consells de guerra, multes per responsabilitats polítiques, depuració dels funcionaris de l'Ajuntament, responsabilitats polítiques de 80 regidors de l'Ajuntament, persecució de la llengua i la cultura catalanes. Aquest és el llegat de l'alcalde Areny. Van canviar de seguida en aquell moment els noms dels carrers. Van treure els polítics democràtics, els noms de les comarques catalanes i fins i tot de personatges com era Ramon Llull. Els noms dels carrers són un llibre de la nostra història, la cultura i els valors que defensa i que honora la ciutat. Evidentment, ells van anorrear totes les persones amb projecció democràtica i de la nostra cultura, i van posar els valors de la dictadura. Declarar la retirada d'aquests noms no és un acte de demagògia, com ha dit l'alcalde. És un acte de reafirmació democràtica i de catalanitat. No es pot permetre noms de carrers de persones compromeses amb la dictadura, compromeses amb el cop d'estat i amb les institucions no democràtiques. No s'ha de banalitzar tampoc el nom dels alcaldes dels darrers temps del franquisme. I això ho veiem. El 1975, a la fi, poc abans de la mort del dictador, l'historiador lleidatà Manuel Lledonosa demanava poder consultar la documentació que hi havia segrestada a Salamanca. I sabeu què en deien d'ell? En deien, és un activista separatisme del separatismo catalán i, per lo tanto, no ofrece ninguna garantia para que se le ofrezca permiso. Aquest era el règim d'aquests alcaldes del darrer franquisme. També tenim una mostra de la persecució de la nostra cultura. Víctor Tort, en aquest sentit, les poesies de Víctor Torres, que va escriure fins l'any 42 en plena repressió de la llengua, no van poder ser editades fins l'any 1950. Tampoc es pot banalitzar qüestions com entitats com el Caliu i l'Herdense, un nucli franquista
promotor de la desmembració de la cultura catalana i contra la unitat de la llengua i partidaris de la folclorització de la nostra cultura. Veritablement, un veritable blaverisme lleidatà. S'ha dit també, l'alcalde ha dit, que s'ha fet molta feina, que l'Ajuntament ja ha fet tota la feina. I ha fet tota la feina als anys 70, quan van canviar els noms dels carrers, i que no tenen res més a fer. Bé, se li ha de recordar que la llei de la memòria històrica dels 2007, quan demana la retirada dels símbols franquistes, també demana la retirada dels carrers dedicats a personatges franquistes. I que recordi que la ONU l'any passat, el 2014, va requerir l'Estat espanyol i amb ell també l'Ajuntament de Lleida que cal promoure la memòria i el coneixement dels fets i crims de la dictadura per refermar els principis i institucions democràtiques. Mantenir els noms és banalitzar el que va ser la dictadura i la persecució del franquisme. Un jutjat de Bilbao va fer retirar un nom a petició d'un ciutadà d'un nom dedicat a un falangista que es deia Sánchez Matas, que era un intel·lector franquista. I es va dir que s'havia de retirar per estar implicat en l'aixecament militar, per tenir càrrecs de responsabilitat i representació en institucions democràtiques. I per això es va dir que no tenia dret a tenir un carrer en el seu honor. Tota aquesta llista que està aquí són persones que es troben en aquesta situació. I també se li ha de dir a l'alcalde que aquesta qüestió no és una qüestió dels veïns del carrer, és una qüestió de tota la ciutat, perquè en aquest sentit tota la ciutat està implicada i afecta el manteniment. Els hem de retirar perquè anem de fer memòria, per saber qui eren i que van ser responsables totes aquestes persones de 40 anys de dictadura. No es mereixen estar en el costat amb carrers com persones com Humbert Torres, Alfred Parella, Antoni Bargós, Màrius Torres o Ramon Llull. I també, com s'ha dit d'una manera molt clara, d'Antoni Cantanano. Per acabar, voldria llegir un petit poema d'en Víctor Torres, un membre de la nostra cultura mort en ple franquisme i la seva obra de represaliada. Diu que en els meus anys la joia recomenci sense esborrar cap secretiu de l'esperit. O pare de la nit, del mar del silenci. Jo vull la pau, però no vull l'oblit. Seguidament, aquest grup tan fantàstic de música que ens estava... hem començat, doncs, ara una altra vegada amb vosaltres. Thank you.
I mentre cauen les bombes seguim el peu. Som gladiadors en aquest coliseu. Hem suportat huracans i tempestes i seguirem, seguirem en peu. I mentre cremen les nostres vivendes, som els pilars en aquest Ateneu. No esborraran les nostres empremtes. Segur que amb aquesta música guanyarem. Ara un grup de membres d'Aran que dintre de poc hauran de comparèixer davant el jutjat per haver arrencat plaques dedicades a franquistes, plaques del carrer. Voleu pujar, sisplau? Bon vespre a totes. Ens fa molta il·lusió i ens omple d'orgull estar aquí avui. Al cantó de la memòria de totes aquelles entitats memorialistes, al cantó de la identitat de totes aquelles lluitadors d'ahir, però també d'avui, complim els carrers de lluita antifeixista. Fa 10 anys, unes joves rebels i combatives, juntament amb entitats polítiques com Endavant, el sindicat CGT, començaven una batalla per la dignitat, per recuperar la dignitat dels nostres carrers i per lluitar contra tota aquella simbologia que encara perdura i que en recorda un règim molt fosc, que mai no ha mort perquè segueix viu gràcies al pacte del 78 i de totes aquelles forces que li donen legitimitat i no volen una ruptura amb la simbologia i amb tot el que va suposar aquell règim. L'Àngel Ros menteix. Menteix sistemàticament quan diu que no queden símbols feixistes a la nostra ciutat i als nostres carrers. Menteix deliberadament quan diu que té compromís ferm per trencar amb tot el que va suposar la dictadura feixista. Aquesta setmana ens llevàvem amb dues notícies. Àngel Ros anunciava que retiraria totes les plaques franquistes dels habitatges quan en un primer moment havia justificat no fer-ho per manca de competències i que havia votat en contra en un ple de l'Ajuntament juntament amb el tripartit encobert de la paeria, PSC, PP i Ciutadans. A més, avui sabíem que no havia estat així i que tot havia sigut una mentida per intentar fer creure a totes les veïnes de Lleida que el Partit Socialista tenia un compromís ferm amb la memòria històrica. Encara hi queden desenes de plaques franquistes als edificis. Ara de la manifestació hi amaguen la simbologia sota la catifa, per sortir de nou quan convingui. Ara fa un any, arran de l'esquerra independentista, just quan feia 10 anys de l'inici de la campanya, vam reprendre la lluita contra la simbologia franquista que encara perdura i contra l'omenclàtor dels carrers que honora als càrrecs i personatges vinculats al règim, retirant totes les plaques d'aquests carrers com a rebuig d'un fet que entenem que constitueix un insult i una provocació intolerable per a la memòria de totes les víctimes de la dictadura franquista. Seguim
mostrar la nostra vergonya de créixer en una ciutat que manté noms de carrers i simbologia diversa que recorden a còmplices del feixisme. Els partits que es governen, incapaços durant 40 anys de realitzar un acte de justícia històrica i d'homenatge a les persones que lluitaren per la nostra llibertat. Per nosaltres és important visibilitzar també com estem davant d'un ajuntament que no solament no vol fer memòria, sinó que al mateix temps envia 3 joves a judici per això. Davant d'aquest judici esperpèntic, on se'ls acusa de danys i furts, nosaltres, amb orgull i dignitat, venim a dir que sí, que ho vam fer i que seguirem als carrers amb aquesta lluita. I mentre les institucions segueixin girant l'esquena a les reivindicacions populars, nosaltres seguirem apostant per la desobediència, perquè considerem que és la més vàlida que tenim com a motor de canvi davant de lleis i polítiques injustes que actuen contra els nostres drets. Hem de ser conscients que la desobediència i la mobilització popular seran l'únic garant per fer efectiva la memòria històrica. Mantenint-nos de carrers és banalització del franquisme, de la manca de drets i llibertats, de la tortura, la persecució, el terror i la gana. Desobeir esdevé un dret i un deure. Sense lluita i desobediència no hi ha llibertat. Respondrem. Seguirem lluitant, seguirem desobeint. Anirem al judici per arrencar les plaques dels carrers franquistes amb el cap ben alt i a dir no solament que ho vam fer, sinó que ho tornarem a fer. El jovent deixem Lleida de símbols feixistes. Construïm un futur lliure! Feixistes dels nostres carrers. Fora els feixistes dels nostres carrers. Fora els feixistes dels nostres carrers. Dels nostres carrers. I per cloure l'acte, la portaveu de la plataforma Lleida Lliure Franquisme, Rosa Perafiel Cantano. Gràcies, Lleida, per aquesta expressió de dignitat. Represento la família Cantano dins d'una plataforma on tots i totes estem junts en aquesta lluita de dignitat. Però com a neta d'un obrer andalús, lluitador de les llibertats i represaliat polític, vull representar amb humilitat però amb fermesa a tots els fills i nets dels que van estar víctimes del franquisme i que amb valor van arriscar les seves vides per conquerir les nostres llibertats d'avui. Som les llavors que hem crescut en una terra abonada per la dignitat d'aquests homes i dones valentes i compromeses, per aquestes arrels que han forjat la nostra vida, exigim justícia, dignitat i memòria, perquè no volem ni podem oblidar. Senyor alcalde de Lleida, no volem el seu carnet demòcrata, volem un acte de democràcia. No volem tornavís ni escala, volem compliment de la llei. Vull que ens vegi avui en aquesta plaça. Estem de peu, perquè mai més i enlloc estarem de genolls, perquè mai més i enlloc es prendrà la dignitat i perquè vulgui o no vulgui, guanyarem una Lleida lliure de franquisme. Vull ficar en valor la valentia dels joves d'arran, acusats per dignificar els carrers de Lleida. Són la garantia... Aquests joves són la garantia que necessita un poble que vol créixer amb valors, memòria i justícia. Gràcies als històrics que s'han acompanyat avui per el vostre llegat immens de dignitat.
Segons la Carta de París de 1945, que va establir l'Estatut del Tribunal de Nuremberg, va definir com a crims de la humanitat assassinats, tortures, deportacions o persecució per motius polítics. Tracte inhumà contra la població civil. Així que prou de banalització i justificacions en democràcia, ja que el franquisme va cometre crims contra la humanitat. I ara, perdoneu-me, com deia el meu avi, disculpar-me per hablar en castellano. El mejor reconocimiento que un hombre humilde como yo aspira es el del pueblo, luchando unido por la libertad, los derechos y la dignidad. Esto es lo que da sentido a mi vida. Antonio Cantano Palma, Granada 1927, Lleida 2013. Guanyarem una Lleida lliure de franquisme. No passaran! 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 No passaran!